La Directa destapa un nou cas d'infiltració policial als moviments socials. Sota la identitat Belén Hamad Gómez i amb un DNI fals, l'agent del Cos Nacional de Policia es va infiltrar durant més de 2 anys al moviment pro-palestí i a l'esquerra independentista. Arran de l'emissió del 30 minuts infiltrats a 3CAT, les sospites dels militants sobre Belén van incrementar. Belén Hamad és de Madrid i forma part de la 32a promoció de l'Escola de Policia d'Àvila, una anterior a la dels altres policies infiltrats i descoberts per la Directa entre el juny del 2022 i el juliol de 2023. De fet, Belén Hamad coincideix en el temps amb un altre infiltrat que és Marc Hernández Pons. Quan ell està a punt de començar la retirada, en Marc aterra a Barcelona i comença la infiltració també a l'esquerra independentista. Els seus suposats orígens palestins va ser una carta de presentació clau per poder entrar al moviment pro-palestí. Això li va permetre establir relacions de màxima confiança amb membres de la comunitat palestina i acaba participant de Rizoma, que és un programa per a joves per prevenir els extremismes violents que impulsa Novak i va ser finançat per l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya. El programa és clau perquè li va permetre conèixer col·lectius, moviments i diferents espais de moviments socials de Barcelona, inclosa la redacció de la Directa. De fet, a través de Rizoma va conèixer dues persones vinculades al casal popular Tres Voltes Rebel, que és un espai neuràlgic dels moviments socials de Nou Barris. Belén Hamad s'implica de ple en el moviment pro-palestí. De fet, acompanya la presidenta de la comunitat palestina a tots els actes, ajuda a preparar-los, també dissenya cartells i fins i tot arriba a controlar les xarxes socials. Belén Hamad sempre es mostra molt preocupada, molt atenta y molt disposada a colaborar. Ya sabía yo que no te iba a decir nada, y además con lo buena tía que es, pero claro, te ve que eres buenísima niña, que encima trabajas sin ningún interés oculto, que se te nota. Y claro, pues dice, estás de las mías, entonces quiere explotar todo tu talento. Pero bueno, tú también Nat, tienes que aprender a decir que no a veces y que no pasa nada, ¿sabes? Que no significa por ello ni que seamos mejor, ni peor, ni más enrollados, ni menos, ni nada. Oye, la gente tiene que entender que somos los que somos y no podemos estar todo el tiempo con esto. Y tú menos, que estás a 1000 cosas. Así que nada, amorcito, espero que descanses y hablamos estos días, ¿vale? Un besito. Mentre s'involucra de ple al moviment pro-palestí, comença a assistir a totes les activitats del casal popular Tres Voltes Rebel i acaba militant a l'organització de l'esquerra independentista Endavant. A diferència dels altres infiltrats, l'operació de Belén Hamad ja està activa quan es produeixen les massives mobilitzacions de resposta a la sentència del procés la tardor de 2019. De fet, ella hi participa activament, dorm al Pertús quan es fa el tall a la Jonquera, s'apropa a l'aeroport i fins i tot participa en barricades a les mobilitzacions que es van produir a la plaça Urquinaona. Hi ha patrons que es repeteixen en totes les infiltracions policials. Belén Hamad utilitza les mateixes excuses per començar la seva retirada i tornar a Madrid. Hola, preciosa, ¿cómo estás tú? Pues yo me tuve que venir a Madrid por el tema del trabajo y además porque mi madre estaba un poco malilla y demás, decidí ya mudarme para acá, así que estoy aquí en Madrid a expensas de volver, pues bueno, cuando pueda y demás a ver a mi familia allí en Barcelona. Así que bien, estamos, la verdad que bien, tirando como podemos y demás, pero bueno, eh, llevándolo, que no es poco. ¿Tú qué tal? Cuéntame. Un besazo enorme. ¡Mua! Espero que todo vaya fenomenal y me alegra muchísimo saber de ti. Per no aixecar sospites, continua mantenint el contacte en la distància amb diversos militants fins ben avançat el 2023. Les entitats i organitzacions afectades preveuen emprendre accions judicials. A dia d'avui no consta que d'aquesta operació d'infiltració se n'hagi derivat cap procediment judicial i, per tant, per context i modus operandi, tot apunta que es tractaria de la figura d'agent d'intel·ligència, una figura que ja va reconèixer el Ministeri de l'Interior, que depèn de la Comissaria General d'Informació i que no compta amb cap ordre ni supervisió judicial.